Francesc. Ara us parlaré de la Matrix 3D. Informació d'Ariender. Matrix 3D, els seus efectes. Avui et vull parlar de com els nostres mons estan entrellaçats, perquè, com ja saps, si estem aquí interactuant és perquè formem part l'un de l'altre. Són moltes les raons per les quals les ànimes ens fem compatibles amb les circumstàncies i la forma de vida de la Terra. Els bucles de reencarnació per traumes, per aferraments, però també els amics i la família, ja sigui encarnant o no. La veritat és que si estem a prop, sobretot en pensament, tots ens deixem influir per aquest planeta i la seva dinàmica freqüencial i, per descomptat, també a la inversa. I dic en pensament perquè no cal estar orbitant immers en la societat humana per ser compatible amb el seu funcionament. De fet, és una manera de veure una mica simplista, ja que, com ja s'ha explicat, i sota el principi de no localitat, no hi ha espai ni distàncies. Només una idea per poder orientar-te i desenvolupar-te en un món amb les seves pròpies idees deterministes. D'aquesta manera, llavors, no caldria estar a prop de la Terra per ser-hi compatible. Pots viure a Temer i un desencadenant com podria ser un trauma t'afecti d'una forma prou significativa perquè la teva ment comenci a crear cadenes de pensaments limitants per a tu i, per tant, per al teu entorn, ocasionant que la teva freqüència estigui minvada i baixi a estadis molt semblants als de la Terra. I faig aquí un apunt. No ha de ser a la Terra. Poden ser altres planetes amb una vibració més baixa a la mitjana, perquè n'hi ha. Només cal vibrar en sintonia de forma més o menys intensa, de manera que el teu punt d'atenció es troba en un estat anímic una mica més baix del que és usual i més coincident amb la teva vida i la societat a la Terra que amb la de Temer en aquest cas. Així, fora d'ella, al mateix temps que ens fem compatibles amb ser aquí al seu voltant, la realitat terrestre, fins i tot alguns costums, surten com un fumejant núvol que repercuteix a la vida dels de fora. Això no és pas una cosa nova, ni en realitat una cosa que pugui ser vista com a poc extraterrestre, perquè precisament tot el que hi ha allà baix és producte del designi de múltiples races, ja que la humanitat només som molts extraterrestres vivint la seva experiència com a humans. La seva enriquida cultura es deu a la gran diversitat d'éssers que xopen l'experiència terrestre dels costums que van viure en altres moments de la seva existència, en altres plans i en altres galàxies. Per tant, des d'un punt de vista, es podria veure com que ens torna coneixement d'altres encarnacions nostres. Hi ha coses molt boniques a la Terra, coses sorprenents i úniques que no hi ha a altres llocs. Això és per la il·lusió de les limitacions i amb això l'impuls a la creativitat amb les poques eines de què un disposa, no? I és una cosa molt enriquidora per a l'ànima. Es diu que hom no dibuixa pas millor per tenir millors pintures, sinó que dibuixa millor en practicar i desenvolupar la seva tècnica. És una de les raons més grans per a les quals un ànima decideix experimentar-ne la limitació en un cos biològic humà. Expandeix la teva creativitat
davant de situacions adverses i t'obliga a aixecar-te cada vegada únicament amb el que tens a la teva mà, sentint una major realització o satisfacció personal en no haver-ho solucionat amb les facilitats que hi ha a la teva disposició fora d'aquesta experiència. Perquè no només està la creativitat en l'àmbit artístic, encara que per descomptat aquest també engrandeix l'ànima i la beneficia en molts aspectes. Em refereixo més concretament a la creativitat a l'hora de prendre les teves decisions, a l'hora de descobrir coses internes que no sabies que portaves a dins. Creativitat a prendre altres camins quan una porta es tanca o a provar-te a tu mateix amb circumstàncies que faran expandir la teva consciència a altres nivells. La Terra amb el seu gradient de vibració més baix, o mal anomenat 3D, presenta igual que el seu costat agradable, un altre costat, que fins i tot els que en som conscients ens afecta inevitablement a causa de la naturalesa emocional de la pròpia raça humana, entre cometes. Igual que la taixetiana. La interacció amb el 3D ens afecta perquè les realitats, no només entre races, sinó també de cada individu únic, s'entremesclen, es barregen i s'influeixen, com ja he dit. Ens afecta culturalment i, per tant, la sociabilitat. Per exemple, quan un humanet pensa en alguna cosa estranya per a ell i sense saber d'on li ve aquest pensament, ja que la seva visió és totalment contrària o desconeix el que ha pensat i es pregunta per què? Quan he començat a pensar així? Jo no vull raonar així. De vegades els pensaments dels altres se'ns infiltren amb la telepatia. De vegades simplement encreuar-te amb ells pel carrer, sentint-ho en repetides oportunitats de manera que es queda al subconscient ocupant un lloc en tu que no vols que ocupi. Encara que també té molt a veure, així mateix, amb l'inconscient col·lectiu. Pensem coses que no són nostres, però sí ho són alhora, perquè en estar en contacte amb la màtrix terrestre, tot allò relacionat amb ella es congrega formant una sopa de coneixements que tots tenim en estar vinculats a ella. Així, encara que no sigui alguna cosa que pensis de forma massiva i no estiguis acostumat a aquests pensaments, el cert és que hi ha tot aquest inconscient que influeix en tu i està per acords. Realment hi ha un dany emocional que la Matrix 3D genera en nosaltres com a part de la seva singular condició. Per posar un exemple relativament recent, es afecten situacions com la d'alguns helicòpters llançant boles en combustió amb l'objectiu d'incendiar boscos sencers. Això només per tenir una excusa per donar-li la culpa a l'escalfament de la Terra i, per tant, a la població en si, sent l'única responsable, segons els governs i els noticiaris. Tot en vista a complir amb les múltiples agendes que el cabal té en marxa, o els vídeos que es publiquen sobre persones patint pels carrers sense ser ajudades, deixant entreveure un sistema malaltís al que es veu una clara manca d'empatia i deteriorament en els valors i l'ètica humana. Sent conscients d'aquest tipus d'atrocitats es pot canviar allò que manifestem per a la nostra realitat. Recordem que un ànima no pot gaudir i nodrir-se
del que és bo sense saber abans que existeix en un món en dualitat el contrari. Aquest contrast hi és per poder apreciar el que més ens agrada de l'experiència al món material i aquestes coses que veiem al voltant i sentim que ens afecten de forma negativa estan específicament dissenyades per generar una reacció en nosaltres. Poden aparèixer perquè aprenguem a tenir un control més gran sobre les nostres emocions i que aquestes no dictaminin el nostre destí, per expandir la nostra entesa de com funciona l'univers, les seves lleis i tenir així una visió més holística, per fer-nos preguntes i trobar les seves respostes a les quals d'una altra manera, sense haver viscut el contrast del que és aparentment negatiu, no hauríem arribat. Em refereixo, aparentment, perquè insisteixo que tot el que és negatiu té la seva repercussió positiva per a qui sap i vol fer-hi front. Aquestes respostes ens ajuden a expandir el nostre coneixement i per tant fan créixer l'àtma. Sigues conscient que això hi és, que existeix perquè l'univers tot és i decideix no donar-hi atenció creadora per no manifestar-ho en la teva realitat. Decideix no donar-hi atenció creadora per no manifestar-ho en la teva realitat. Inevitablement parteix de la Matrix 3D. Es queda impregnada en nosaltres com una empremta. Si has d'incursionar en aquestes aigües, accepta que havent estat compatible en algun moment de la teva existència amb el 3D, tens la immensa oportunitat de tornar fort el teu cor. Aprofita-la i transforma aquesta situació a favor teu. Arien DR. Bé, estic seguint els consells de les taigetianes. Estic intentant aprofitar la Matrix 3D en el meu benefici. No em faré milionari, però us ben asseguro que abans d'anar-me'n deixaré una important empremta perquè aquells que em van conèixer em recordin i altres sàpiguen que n'hi havia. Que altres sàpiguen que n'hi havia. Aquesta petjada no durarà gaire, potser, però haurà provocat una reacció abans de desaparèixer del tot. Per què recordar-me o saber de la meva existència? Per què aquest afany de deixar empremta? Perquè així qui senti parlar de mi sàpiga qui vaig ser i el que vaig fer i el per què ho vaig fer. I aquesta futura societat no caigui en els mateixos errors que hem caigut nosaltres i altres abans que nosaltres. Que sàpiguen la veritat i no visquin enganyats, com vivim nosaltres. Gràcies a tots per participar, pels likes i comentaris, per compartir. Sempre al meu cor.